titulars moltíssims, se van poder llegir ahir, o llegir avui en el diari Última Hora, de sabent que se va fer ahir aquest Mallorca Real Estate Summit, allà on van quedar palesos una sèrie de problemes que ja... ja n'hem xerrat moltes vegades en aquest programa, però sobretot se varen demostrar dos models de gestió i de futura gestió si hi ha un canvi de govern. Hi ha un model que aposta per topar preus, hi ha un model que aposta per no créixer pors, hi ha un model que aposta per donar facilitat, incentius fiscals, per donar, sobretot, incentius jurídics en els propietaris de pisos. També un model, òbviament, de construir més vivenda, també un model de construir vivenda social, pública o privada, però atenció a la dada que vos donaré a continuació. El preu mitjà de la vivenda aquí, en aquesta comunitat autònoma, ja està en torn en els 346.000 euros. Per això avui tenim a tots nosaltres en Sandra Verger, directora general de l'Associació de Constructors de les Illes Balears. Directora Sandra, bon dia. Hola, bon dia. Com estàs? Molt bé, i vosaltres? Molt bé, aquí, en la lucha, un dia més. Sandra, estimada, m'agradaria que mos fessis, tu que vas ser de més present en aquest Mallorca Real Estate Summit, o Summit, un titulars de lo que va ser aquesta reunió, aquest fòrum, aquesta trobada. Un titular. Un titular, un resum, un el que tu trobis. A veure, evidentment se va centrar molt en dues taules redones, varen tractar del problema dels habitatges de les illes, no? Que jo crec que també és la preocupació més gran que en aquest moment tenim entre els ciutadans d'aquí. I l'any passat ja se xerrava d'aquest problema. Enguany s'ha anat tot a xerrar i jo crec que el que un poc se va deixar i se va dir ojalà l'any que ve ja puguen canviar de temàtica i no tornem incidint el mateix, però jo crec que l'any que ve tornarem a estar igual o pitjor amb aquest tema. Després també se va xerrar un poquet de, jo almenys la meva part que jo vaig participar, un poquet de requisits que ens marquen des d'Europa per tot el tema, diguéssim, de descarbonització de l'edificació, vull dir, i vull, hi ha una proposta darrere de la Comissió Europea de modificació de la directiva d'eficiència energètica, allà on diu que d'aquí 5 anys, és a dir, el 2028, tots els habitatges nous que se facin hauran de ser consum pràcticament nul. I l'administració en el 2026, vull dir, jo crec que és un gran repte que tenim per endavant i que la gent hauria de començar a poder-se fer molta feina per realment aconseguir les exigències que molt marcaran de la Unió Europea. Vull dir que, no sé, se va xerrar de tema, ja dic, de Unió Europea, fons europeus, se va xerrar també de la problemàtica d'habitatge, ja on també hi havia l'actual batlle i candidat del Partit Socialista i també hi havia, doncs, el candidat del Partit Popular a l'Ajuntament de Palma, no? Vull dir, l'únic que jo crec que sí que se va coincidir un poc entre tots és la necessitat de que hi hagi aquesta estreta col·laboració pública o privada. Però, bueno, també des del sector privat el que se va dir és que aquesta col·laboració pública o privada no se pot centrar en donar a conèixer una decisió que tu ja has pres anteriorment, no? Sinó que realment ha de ser efectiva, hi ha on ens seguim, puguem compartir, puguem participar. Això és el que realment ha de ser la col·laboració pública o privada. Ahir vàrem veure claríssim, i ho llegim avui a damunt dels diaris, com te diria jo, dues postures claríssimes de manera o intenció de gestionar. Una intenció de gestionar per part de José Ila, que és topar preus, una intenció de gestionar que és donar seguretat jurídica i seguretat en el constructor i en el propietari, en aquest cas en Jaume Martínez. Què te van aparèixer aquests dos models d'aquestes intervencions? Pau, jo diria... Baixa el sonido d'ella, que se mou el coble. Està tant tot el sonido que no m'ho sentien. Digui't, Sandra. Que a veure, jo diria que topar els preus de lloguer són fórmules que ja s'han utilitzat a altres països de la Unió Europea i ja s'ha vist que no era efectiu.
És a dir, no crec que s'aconsegueix aquí treure més... Vull dir que és propietari, si li topen el preu de lloguer, sigui un incentiu perquè tregui el seu habitatge a llogar. No? Vull dir, nosaltres un poc el que sempre hem defensat, és a dir, de que incentiven el propietari i protegeixen el propietari, perquè així realment l'habitatge que pugui tenir tancat, que pugui tenir buit en aquests moments, pues tindrà una licent per poder-ho treure i posar-ho a lloguer. Ara, si li començam a posar limitacions que jo no sé fins a quin cert punt es poden fer, vull dir, saps, també ho deixo així, perquè hi ha juristes que el que diuen és que el que poden fer és el que de qualque manera s'ha fet des del govern, és a dir, posar un tope a l'increment de la pujada de lloguer, però en el tope de lloguers no sé fins a quin cert punt se podria fer, però de totes maneres, encara que es fes, jo crec que això el que provocaria és que es retiraria més parc, diguéssim, d'habitatge des que en aquests moments tenim. En quant a construir, és una pregunta que t'he fet moltíssimes de vegades. Amb aquest Mallorca Real Estate Summit va quedar clar que si se vol se pot construir sense fer un desastre com Orbanen que faríem si construíssim? No he entès massa bé, és a dir, que se pot construir protegint en el mateix temps el territori de les illes. Eco. D'acord. Sí, però vull dir, és una de les mesures que nosaltres també estem defensant des del sector des de fa anys. El que passa que per poder aconseguir, és a dir, construir habitatge assequible sense consumir, diguéssim, més territori, m'ho hem d'anar a poder construir amb alçada. No? Vull dir, perquè no n'hi ha d'altres. És a dir, nosaltres sempre hem dit que en el poc sol que tenim disponible, i més després dels decrets terrers que ha tret el govern balear, en el qual ha desclassificat part d'aquests urbanitzables que estaven previts per poder construir habitatge assequible, doncs en el poc sol que tenim el que han d'incrementar la edificabilitat d'aquest sol, no? per així poder fer igual el mateix número d'habitatges, però més concentrats. És a dir, el que també se defensa és la ciutat compacta, perquè si és una ciutat que sigui més compacta, si ja on hi hagi més nombre d'habitatges per metre quadrat, també fa que siguin molt més rentables totes les infraestructures d'aquella ciutat. El transport públic serà més rentable, és a dir, tot serà molt més rentable. Què n'opines d'aquest titular per anar acabant? Vivenda, atenció, preu mig d'una vivenda, 346.000 euros, allò toma baix, evidentment, d'aquella bonificació que se vol donar del 20% per les hipoteques que no superin els 276.000 euros de compra de vivenda per part del govern de les Illes Balears. Vull dir, no hi ha vivenda de 270.000 euros. Bueno, si n'hi ha poca, però preu mitjà de vivenda Balears, al més alt de tot Espanya, 346.000 euros. És una barbaritat. Sí, en aquest moment hi ha molt poquet habitatge a un preu que se podria considerar assequible, no? O que podrien entrar de dins la mesura que va establir el govern de posar aquest aval per centrada. Pràcticament, el que podríem fer seria el que tenim en els urbanitzables pendents, però quina problemàtica aquí tenim? Que part d'aquests urbanitzables es concentren es concentren a Palma o a Calvià i en aquest moment tenim un pla general que s'està revisant. No sé si els he perduts. No, t'ho sentim perfectament. Ah, val, perdoneu. Idò, que no sé si, vull dir, que se concentren en els plans generals que en aquest moment estan en revisió. Per tant, per poder fer habitatge a un preu assequible és imprescindible agilitzar la tramitació d'aquests sòls urbanitzables que en aquest moment, com dic, ja estan un poc paralitzats. Vull dir, hi ha sòls que fa més de 20 anys que estan en tramitació. Jo crec que en la situació que tenim actualment s'hauria de poder fer un decret, ja que estem avesats que fan decrets per tot, però un decret que donés un interès general a la gestió d'aquest sòl, evidentment, passant per tots els tràmits, però reduint tots els terminis perquè se pugui posar a disposició l'abans possible. Per acabar, te vull demanar per aquesta pujada, perquè això, aquesta part no la coneixia, pujada d'un 40% de fins un 40% dels minipisos. Això són minipisos? Un 40% dels minipisos. Crec que són pisos que no superen els 60 metres quadrats. Hi ha un darrer informe
que diu que els minipisos d'entre 30 i 60 metres quadrats han també pujat fins a un 40% del seu valor. Jo això era la primera notícia que en tenia, no sé si te consta, tu. No, la veritat és que no conec aquesta informació. Ah, vale, perfecte. No, era per veure si de sobte teniu qualque dada i la mos podíeu corroborar. Però, bueno, ens seguirem pendent d'aquest assumpte. Sandra Verger, directora general de l'Associació de Constructors de la Illa Balears. El que jo entrec en resum de tot això és una cosa, Sandra. Com sigui s'ha de fer vivenda. Vull dir, que estiguem amb aquests preus i que tinguem una ciutat, i el que jo deia avui dematí en el principi del programa, el que fa tenir una Palma com la tenim és col·lapsar els pobles, fer perdre idiosincràsia dels propis pobles, en definitiva, fer que tot se desbarati. Això és mala gestió, i a Pirona de gestionar-ho. Aquesta frase que a mi em molesta tant de han de posar un sostre poblacional, això és una utopia. Això no existeix, posar un sostre de gent que visqui aquí. Se preveu, de fet, hi ha un informe que se preveu que en 50 anys siguin 300.000 persones més. Vull dir, la gent seguirà venint, la gent seguirà volent viure a Mallorca. Qualque gestió ho haurem d'esperar des qui toqui el turno de comandar, vull dir, així de clar. Sí, a veure, no se pot posar un sòtil poblacional, és a dir, no se pot prioritzar que la gent vengui. Vull dir, ja una mesura, darrerament varen conèixer, no l'opinió de la Unió Europea, a la mesura que d'aquí se podia impulsar de prohibir la venda a no residents o exigir un cert termini de residència perquè poguessin comprar. Vull dir, la Unió Europea ja ha dit que no se pot. No, nosaltres no podem limitar ni prohibir que pugui venir gent de fora. El fet de no construir habitatge, no? Diu, bueno, doncs així frenarem que la gent vengui. No. Perquè la gent que tingui un poder adquisitiu podrà seguir venguent i crearem encara molt més problemes en el ciutadà real de les illes. Totalment d'acord. Totalment d'acord. Sandra Verger, l'ho dic, una ferrada ben forta. Gràcies per estar amb nosaltres avui al matí. Gràcies a vosaltres. Adéu, bon dia. Adéu, bon dia.